A veure, ens han preguntat mai d'on surten les lleis que regeixen el nostre dia a dia? Vull dir, com es va arribar a construir tot l'edifici del dret modern? La resposta potser no és la que ens esperem. Doncs fixeu-vos, la cosa no va de res en grans palaus, ni de nobles en parlaments, no. Tot, absolutament tot, va començar en un lloc molt més acadèmic, una aula. I per entendre com va ser possible, hem de fer un viatge en el temps. Som-hi, doncs. Anem directes a l'alta edat mitjana. Un món que, si parlem de lleis, no s'assemblaven gaire res al nostre. Després de la caiguda de l'imperi romà, la idea d'un poder públic, d'un estat centralitzat, es va esvair a Occident. El que va venir després va ser el feudalisme, una autèntica taranyina de poders privats. Cada comte, duc o senyor manava el seu tros de terra. I el rei? Doncs el poder del rei moltes vegades era més aviat simbòlic, incapaç d'imposar la seva voluntat a la majoria de la gent. Però la clau per entendre-ho tot és la mentalitat de l'època. Per a la gent de l'alta edat mitjana, el dret no era una cosa que creaven els humans. No, el dret venia de Déu. Era etern, antic i, per tant, era bo. La feina d'un jutge no era inventar lleis, sinó descobrir aquest ordre diví que ja existia. Penseu en el contrast brutal amb els romans. Per a ells, el dret era una eina racional, una creació humana per organitzar la societat. Són dues maneres de veure el món completament oposades. Aquesta frase ho clava. El dret estava allà, en les coses, en les relacions socials, esperant que algú el revelés. Si un costum no era bo, doncs simplement no es considerava dret, sinó una mena de corrupció que tapava el veritable dret antic. Però, clar, aquest sistema estava a punt de topar de cara amb un món que canviava a una velocitat de vertigen. I és que aquest sistema, basat en la tradició i el diví, estava a punt de quedar-se totalment obsolet. Per què? Perquè cap a l'any 1000, Europa va viure una transformació radical, el que alguns anomenen el Gran Despertar. Després de segles d'inseguretat, tot canvia al voltant de l'any 1000. S'acaben les grans invasions, cosa que porta estabilitat. La població comença a créixer de manera exponencial i amb més gent floreixen l'agricultura i sobretot el comerç. Les velles ciutats romanes tornen a la vida i s'enfunden de noves. Aquest va ser el veritable motor del canvi. Ja aquí ve el problema, oi? Els antics costums locals que no estaven ni escrits i que funcionaven en una societat pagesa i aïllada ja no servien. Com podien regular un contracte comercial entre un mercader de Gènova i un de Flandres? Com s'organitzava la vida en una ciutat plena de gent i de negocis? El vell dret descobert era massa simple per a aquest món nou i complex. Calia alguna cosa més. I la solució a aquest garbuix va aparèixer en un lloc que potser no ens esperaríem. La ciutat italiana de Bolonya. És aquí on la història fa un gir de guió espectacular. Mireu, durant segles a l'Europa occidental només es coneixien versions supersimplificades del dret romà. Però llavors, a Bolonya, passa una cosa extraordinària. Redescobreixen els textos originals i complets de la compilació de l'emperador Justinià. I el més important, troben la seva joia de la corona intel·lectual, el Digest. Perquè ens en fem una idea, el Digest, que era el cervell de la saviesa jurídica romana, havia estat un llibre pràcticament desaparegut a Occident durant més de 400 anys. Redescobrir-lo va ser com desenterrar un tresor de coneixement que es creia perdut per sempre. Però alerta, trobar els llibres no era suficient. La revolució de veritat va ser el mètode. Un mestre, un tal Neri, va començar a estudiar aquests textos no com a simples normes per aplicar, sinó com un objecte d'estudi científic. Els analitzava i feia anotacions al marge, les famoses glosses, i va començar a ensenyar-ho de manera sistemàtica. Sense ni tan sols saber-ho, estava posant la primera pedra de la universitat moderna i estava convertint el dret en una ciència. A partir d'aquí, els juristes de Bolonya es van posar a construir un nou sistema intel·lectual, una nova manera d'entendre el dret que s'escamparia com la pólvora per tot el continent. El resultat de tot això va ser el que coneixem com a ius commune, el dret comú, però que el nom no ens enganyi. No era una llei única que substituïa els costums de cada lloc. Era més aviat com una caixa d'eines intel·lectual, un conjunt de conceptes, de principis, de maneres de raonar que compartien tots els juristes formats a les noves universitats, fos a Castella, a França o a Polònia. Aquest dret comú es va construir sobre dos pilars enormes. Per una banda, el dret romà, que s'encarregava de la vida civil, contractes, propietat, herències, i per l'altra, el dret canònic, que era el dret de l'Església.
De fet, inspirat pel que passava a Bologna, un monjo anomenat Gracià va fer el mateix amb les lleis de l'Església. Va agafar segles de normes i les va ordenar en una obra monumental, el Decret de Gracià, creant així una ciència jurídica per a l'Església. Llavors, com encaixava tot plegat? Doncs el dret romà i el canònic eren la base, el fonament intel·lectual, la ciència del dret. Però en el dia a dia, els costums locals i el dret feudal continuaven sent la norma. El jus comune no els va esborrar del mapa. El que va fer va ser oferir un mètode molt més sofisticat per interpretar-los, per omplir els seus buits i per resoldre problemes complexos. El que va començar, doncs, en una simple aula a Bologna va acabar transformant la societat europea per sempre. Anem a veure quin va ser aquest llegat. L'impacte va ser brutal, de veritat. Per començar, va néixer la Universitat Moderna. Es va crear una nova èlit social, la dels juristes professionals, que treballaven per a reis, papes i ciutats. Va renéixer la idea, perduda des dels romans, que el dret és una ciència racional, feta per humans. I el més important de tot, es van posar els fonaments de gairebé tots els sistemes legals que tenim avui a l'Europa continental. Ras i curt, va canviar per sempre la manera com organitzem la nostra vida en societat. I tot això ens porta a una última reflexió. La història de Bologna ens ensenya una lliçó potentíssima, com la redescoberta d'un coneixement que es creia oblidat pot transformar radicalment una civilització. I clar, ens fa preguntar, quins llibres perduts, quines idees oblidades podrien estar esperant en algun racó per canviar el nostre món una altra vegada?